Aquest vespre al estem dedicant a la Roca del Vallès, tot seguit una nova entrevista amb un altre dels candidats, en aquest cas César Alcalà del Partit Popular a la Roca del Vallès. César Alcalá té 49 anys, és historiador i escriptor de professió i entre les seves aficions destaca que li agrada passejar. És el segon cop que César Alcalá és el cap de llista dels populars a la Roca. A les passades eleccions, el PP va entrar al consistori com a tercera força política amb 389 vots i un regidor. Durant aquest mandat ha format equip de govern amb Siu com a regidor d'esports, promoció econòmica, comerç, consum i ocupació. Senyor César Alcalá, del Partit Popular de la Roca, gràcies per acompanyar-nos. Bona nit. Bona nit. Primera pregunta, vostè per què vol ser alcalde de la Roca del Vallès? Bé, bueno, la història seria ser alcalde per millorar les coses i per ajudar la gent en el seu dia a dia. Passem a fer-li una sèrie de preguntes més breus. Vostè viu al poble? Visc al poble, sí. Quin és el primer record que té? El meu primer record... El primer record que em ve a la imatge és sortint la que avui en dia és la meva senyora d'un colmado, i obrir-li la porta, i llavors en aquest moment em vaig quedar prendat d'ella, i avui en dia és la meva senyora. Quin és el lloc que més li agrada del municipi? Cada lloc del municipi a mi m'encanta. La Roca és maca per totes bandes i ho podem demostrar amb totes les activitats que fem, com deies tu, com a regió d'esports, amb el caire dels esports. Vull dir que la muntanya, tenim el, el pla, vull dir, tot és maco. Mm com a regidor, però també com a veí, imagino que ha participat a diverses activitats, diversos actes. Quin és l'últim acte en què ha participat? L'últim acte va ser dissabte. Dissabte amb la, el manteniment a la divisió d'Honor Plata de, del Balomar la Roca. Uh -huh. Quina és la festa que vostè li agrada més de la Roca o la que creu que és la més singular del municipi? És complicat, perquè totes són singulars, totes són maques i totes tenen el seu, el seu esperit. I si escolléssim una, després seríem a qualsevol altra, vull dir que jo crec que hauríem d'agafar-les totes. Els veïns de la Roca, com els definiria? Com són la gent que viu a la Roca del Vallès? Jo vaig néixer a Barcelona i fa 20 anys que visc a la Roca. La Roca em va enamorar des del primer dia, però també s'ha de dir que els veïns de la Roca són particulars, però aquesta particularitat els fa encantadors i meravellosos i per això m'he quedat a viure jo a la Roca. I quines creu que són les seves preocupacions principals? Les preocupacions principals dels veïns de la Roca són les de qualsevol veí de qualsevol altre municipi de, de Catalunya. És el dia a dia, és el tarannà de cada dia, és arribar a final de mes, eh, tindre feina, poder portar els nens eh, a l'escola, poder, poder comprar per menjar. Totes les preocupacions que tenen, vull dir, la Roca no té una particularitat especial de dir és diferent als altres, no. És com qualsevol altre municipi de, de tot Catalunya. Parlem del programa electoral que presenten en aquestes eleccions municipals. Com han ideat, com han elaborat aquest programa electoral? Nosaltres hem elaborat el programa electoral basant-se una mica en els quatre anys d'haver estat a, al govern. És a dir, sabem les preocupacions de la gent, sabem la, les mancances que poden haver-hi, perquè, evidentment, eh, quatre anys de treball donen de sí, però tampoc no donen tant de sí, i hi ha moltes coses que, en, que en, se les hem deixat penjades, i les coses que ens hem deixat penjades és la, les que hem anat treballant i, i hem posat en el programa electoral per dintre de... O sigui, si ens donen la confiança a la gent i ens voten el dia 24, poder tirar endavant aquests projectes que han quedat penjats i que no han pogut treballar tot el que haguéssim pogut treballar. Quins serien els eixos, per tant, de, que reunirien aquests programes. Jo crec que hem de fer tota una sèrie de... Sí, sí, la roca la tenim molt regulada, diguéssim, o que seria estructuralment, urbanísticament, però hi ha una sèrie d'eixos, de, com pot ser l'eix de la Torreta i l'eix de Sant Agnès, que s'haurien d'arreglar. Hi ha algunes particularitats, com podria ser la... Sant Agnès... La... arreglar tota una sèrie de, de mancances que té dintre de la regidoria que jo porto, o que és la d'esports, tenim que fer el Pavelló Vell. El Pavelló Vell es té que reestructurar, es té que clar. I es tenen que anar retocant tota una sèrie de coses. A la gent se li té que donar una millora també. O sigui, és a dir, eh, una cosa, de les coses que es té que fer a la Roca és una millora del dia a dia. És a dir, hi ha moltes coses que podríem arreglar nosaltres al dia a dia, com poden ser voreres, com poden ser petits detalls que la gent ho està dient cada dia i aquests petits detalls els hem d'anar retocant i els hem d'anar fent paulatinament. D'entre totes les propostes concretes que porten al seu programa electoral, quina és per vostè la proposta estrella, la principal? La principal? La principal seria eh, que el poble no tingués cap carència. Això és una utopia, entre cometes, però aquesta utopia la podem arribar a arreglar. O sigui, és a dir, que la gent eh, tot i que la gent de la roca és feliç vivint a la roca, donar-li no més felicitat. És a dir, deixar-li un poble molt adequat a les seves necessitats i que cada dia hi haguessin menys preocupacions per la manera de, de viure a la roca. És a dir, eh, potser hi ha gent que té preocupacions pels vianants, Eh, té preocupacions per, per les escoles, diguéssim, de poder anar a les escoles. Jo crec que tot el que sigui infraestructures ho hem d'arreglar d'una manera que la gent estigui còmoda vivint a la roca. Uh -huh. Vostè també ha estat regidor de promoció econòmica. Uh -huh. Parlem també de mesures econòmiques. Quines serien les propostes en aquesta matèria? Les propostes que nosaltres portem i tenim... Aviam, nosaltres durant quatre anys hem fet... 14 plans de treball que hem agafat a 70 persones treballant. Pot semblar poc o pot semblar molt, segons la vicissitud de cada persona, però jo crec que ha sigut una, una tasca molt important dintre del que ha sigut la nostra política. Tenim que agafar a més persones per treballar. Jo crec que el futur està en el d'això. O sigui, ja tenim molta gent parada de fa dos, tres, quatre anys aquestes persones tenen unes carències, tenen unes carències d'ells mateixos de pensar-se de que són vàlids per a la societat. Vale? I llavors, si nosaltres els hi donem a, aquesta, a aquests mitjans per poder treballar, amb que sigui sis mesos, aquestes persones s'agafen eh, una confiança amb ells mateixos. Hi ha persones que nosaltres hem agafat amb aquests quatre anys que segueixen treballant perquè les mateixes empreses subcontratades a bon estat o ells mateixos s'han buscat altres empreses, els han agafat per treballar i ja estan fixes. Amb la qual cosa nosaltres els hem donat aquest pont i aquest al·licient per poder seguir treballant. Aquesta és una de les grans mesures. Després, una, una, una altra seria tenir en compte de que les circumstàncies econòmiques estan variant i anem a millor, intentar de que l'atur del poble es redueixi gràcies a les empreses que hi ha en el poble, que les mateixes empreses del poble agafin gent del poble. Ja que diu que la situació a l'horitzó pot ser millor del que vivim ara mateix, hi ha mesures també urbanístiques que poguessin realitzar-se en aquest mandat i que contemplen en aquest, en aquest programa? hi ha mesures que es poden contemplar i, evidentment, hem d'anar millor, perquè pitjor ja no podem anar. Vull dir, hem, hem passat quatre anys molt dolents, hem entrat nosaltres en un pla de just, hem sortit d'un pla de just. Econòmicament ho hem passat molt malament, vull dir que hem fet tot el que hem pogut i eh, ara que anar a millor. I anar a millor significa... Arreglar moltes coses urbanísticament, però pues urbanísticament podria ser la rectoria de Sant Agnès, podria ser els eixos cívics de Sant Agnès i de la Torreta. Podria ser millorar tota una sèrie de zones de la Roca, vull dir, sí. Urbanísticament es poden fer moltes coses i les anirem fent mica a mica. Tenint en compte que hi ha molta feina a fer, com valora la feina que ja s'ha fet en aquest darrer mandat, tenint en compte que vostès han estat a l'equip de govern en Convergència i Unió? No ha estat dolenta, la veritat és que no ha estat dolenta. Algú pot pensar que no hem fet tot el que podíem fer, i evidentment no ho hem fet, perquè primerament no hem tingut la capacitat econòmica per poder-ho fer. Hem de recordar que nosaltres el mes de gener d'aquest any vam sortir d'un pla de just, hem estat dos anys en un pla de just. Això ha significat que econòmicament estàvem molt lligats a tota una sèrie de de condicionants que venien de Madrid, de que si tenies que presentar unes comptes, que si tenies que tindre un pressupost, tot una ser d'històries. Ens se hem sortit. Jo crec que una de les grans tasques i millores que nosaltres hem fet en el poble ha sigut poder sortir d'un pas de just i deixar eh, sanejada l'economia municipal. Per anar acabant, en 30 segons, Vostè, en cas que es donés les circumstàncies, amb qui prioritzaria pactes? Revalidaria l'acord actual? L'acord actual no ha sigut dolent. Ha sigut positiu. El que passa és que les urnes decidiran si es pot revalidar o no es pot revalidar. Però, personalment i el meu equip, en convergència no ho passa malament. Al contrari, dir, ha sigut un bon pacte. Doncs acabem aquí l'entrevista, senyor César Alcalá, candidat del Partit Popular a la Roca del Vallès. Gràcies per haver-nos acompanyat i sort en Gràcies amb a vosaltres. Comissos.